acabats de notícies, torna la informació a la mitjanit de .2 i cada hora en Ràdio 9. Descansen, bona nit, demà. Molt bona nit. Siga com siga el cas és que tots tindrem la nostra ració de punta. Amb l'hora ja acabem, tindran més informació al voltant de la mitjanit del .2. Les notícies tornaran demà a partir de les 8 del matí en el Bon Dia Comunitat Valenciana. Descansen, bona nit, demà més. Descansen, bona nit, demà més. Comunitat Valenciana. Descansen, bona nit, demà més. Adeu, demà més. Recordeu que teniu tota la informació en els boletins de Ràdio 9. Demà més.